Hem anat molt enrere, no? Com vaig començar, jo feia de xifoner, jo repartia sifons i gaseoses i tal, i vaig començar amb uns veïnats meus que eren cosins, que tenien grups. Això era principi dels 60 i era quan començaven els Beatles també, i tothom volia fer un grup, no?, en aquella època. I vaig començar així, diguem. El que passa que d'aquest grup vaig passar a un altre, i llavors ja a l'any 67 ja m'ho vaig agafar seriament, perquè estava fent una feina i una altra, i t'ho deia, i m'adonava compte que realment el que m'agradava era cantar, conyo. I res, i fins que vaig trobar el grup diguem, de la meva vida, que és el Z66, que va ser l'any 67, ells s'havien format l'any anterior, i necessitaven un cantant, que era un grup mig instrumental, i em varen dir que si trobaven un cantant tenien la possibilitat de tocar a Toltec, que era la sala de moda d'aquella època, que estava davant la plaça Bolívar. Era la sala que hi tocaven els Beta Quartet, que eren els reis del mambo en aquell moment, i els Jabaloyas havien tocat, bueno, tocaven per aquella zona, però en aquest lloc concret els Beta eren com el grup més modern, no? Imagina't les coses. I res, i van fer una prova i ho van agafar, i ja començàrem a tocar allà. I després, posteriorment, per cursar una mica el tema, ja vàrem tenir la sort d'inaugurar Sgt. Pepper's, que va ser la sala que va venir a cantar Jimi Hendrix, a tocar allà, i bueno, i això va ser el principi, diguem, sèrio de lo meu. Vaig estar 2 o 3 anys sense el Z, i després em vaig separar perquè tothom m'emprenyava que eres època de solistes i que tal, i que series tal i qual, i m'ho vaig deixar convèncer. I bueno, jo a vegades dic que la vaig cagar, però clar, són molts anys després que encara estic treballant i m'entens, i tampoc no és exacte. La vaig cagar en quant que jo en el Z66 feia el que exactament m'agradava i me passava pels collons damunt l'escenari i cantava les cançons que volia. Després ja vaig entrar a una companyia important com va ser EMI, i clar, i llavors aquí ja s'ha acabat el rotllo, aquí has de fer cançons. Me deixaven compondre, però claro, jo me'n anava allà en 10 o 12 temes i és que això no sé, hauries de cantar una altra cosa i tal, i d'aquesta manera te ficaven els seus temes, no?